Jo crec que més enllà de les persones concretes, del que es tracta és que fem una reflexió col·lectiva sobre quins han de ser els mínims i els màxims dels sous directius. No? Maria Gent em va recomanar el Jordi Martí i la veritat és que estic contenta. Jo crec que en aquests primers mesos pues estaran bé. Ell va acceptar que hi hagués una rebaixa del que era el sou anterior del gerent municipal. Va haver-hi una... La Guàrdia Urbana ja no té funcions d'antiavalots, diguem-ne, no? Perquè ja, perquè no era així, diguem-ne, per normativa, i nosaltres ja hem donat la instrucció de que això sigui així. S'està treballant en un nou pla director que es presentarà en breu, no? On tot el pla director està orientat a reforçar el que ja hauria, ja és, de fet, l'ADN, no? D'una policia municipal com la Guàrdia Urbana i altres. Emilio Vázquez, doncs, només arribar i vam parlar, no? El comissionat i jo mateixa. Ell va dir que estava en sintonia amb els objectius que s'estaven plantejant amb aquesta nova fase que es volia fer i sí que vam valorar que era positiu que el màxim responsable del cos de la Guàrdia Urbana, no? Que coneix bé a la Guàrdia Urbana, volgués acompanyar aquest procés en aquesta transició. Intentar posar ordre amb els allotjaments turístics, amb la suspensió cautelar temporal de noves llicències, amb el pla pilot de Ciutat Vella per reconvertir aquests pisos de petits particulars en lloguer social. Debatre sobre el model turístic és debatre sobre el model de ciutat. I llavors, ara mateix, el model de turisme no és només un problema pels veïns afectats, és també una amenaça pel model de ciutat. Reforçar el SAIER, reforçar els ajuts a les entitats d'asil que ja estan atenent aquestes persones, reforçar els diners de cooperació que ajuden a entitats que estan treballant en el trànsit. Hauríem d'anar cap a un empoderament, com es deia, dels barris i dels districtes, com a habitatge assequible fa que molts veïns i veïnes que per preus havien de marxar dels seus barris no tinguin per què fer-ho. A més de la venda ambulant irregular, més que anar a atacar a l'últim efecte, no? Que és el venedor ambulant, el que s'ha de fer en tot cas és anar a veure què passa amb les mercaderies, passar la T12 a la T16, de Telefònica, de telefonia, i que estava prevista una pròrroga de 2 anys. Llavors el que vam fer va ser reduir la pròrroga al mínim.